Soc Víctor Mirón i vaig a llegir-vos el Salm 135. Al·leluia! Llueu el nom de Javé, llueu-lo, servents de Javé. Vosaltres que us esteu en la casa de Javé, en els atris de la casa del nostre Déu. Llueu ja, perquè Javé és bo. Canteu lloances al seu nom, perquè això és plaent. Perquè ja ha triat Jacob per a ell mateix, Israel pel seu tresor particular. Perquè sé que Javé és gran i que el nostre Senyor és per damunt de tots els déus. Tot el que a Javé li plau ho fa en els cels i en la terra, en els mars i en tots els abismes. Ell fa pujar els vapors dels termes de la terra. Ell fa els llampecs per a la pluja. Ell fa sortir els vents dels seus magatzems. Ell colpí el primogènit d'Egipte, des de l'home fins a la bèstia. Envià senyals i meravelles al teu mig, Egipte, sobre el faraó i sobre tots els seus servents. Ell colpí moltes nacions i matà reis poderosos. Sehon, rei dels amorreus, i Og, rei de Basan, i tots els reialmes de Canaan, i els donà llur terra com a heretat, una heretat per Israel, el seu poble. El teu nom, Javé, és etern, el teu record, Javé, de generació en generació, perquè Javé jutjarà el seu poble i tindrà compassió dels seus servents. Els ídols de les nacions són plata i or, obra de mans d'home. Tenen boca, però no parlen. Tenen ulls, però no hi veuen. Tenen orelles, però no escolten. Tampoc no hi ha alè en llur boca. Els qui els fan són com ells, tot aquell que confia en ells. Casa d'Israel, beneeix Javé. Casa d'Aaron, beneeix Javé. Casa de Leví, beneiu Javé. Vosaltres que temeu Javé, beneiu Javé. Beneït sigui Javé des de Sió, ell que habita a Jerusalem. Al·leluia.